Els viatgers de la Gran Anaconda, amb Toni Arbonès. Please hear my anguish words of Les llengües de l'anaconda. David Valls, benvingut. Moltes gràcies. I has viatjat algun cop a la Banya d'Àfrica? Doncs no, he estat a l'Àfrica, però a la Banya no. Hi has estat tu? A la Banya d'Àfrica no. Sí, tampoc. Avui ens vols parlar del Somali? Parlem del somali perquè, a més, entre altres coses, i ara parlo de memòria, no hem parlat mai gaire de llengües africanes. És cert. David Valls, lingüista. No per res, simplement també jo sempre he estudiat una mica més les llengües austronèsiques de la Polinèsia, d'Austràlia també, de Papua Nova Guinea, una mica de l'Amazones, però d'Àfrica no m'hi he dedicat mai gaire, va així la cosa. Doncs n'hi ha un tou, de llengües d'Àfrica. Un tou i mig, n'hi ha moltíssimes. Sí. És un dels llocs amb més diversitat lingüística del món. Avui ens entretenim per això amb el somali. Parlem del somali, sí. Totes les llengües tenen famílies, oi? Doncs el català és de les llengües romàniques, per exemple, o llatines, no? Allà on tenen les arrels, m'imagino. Exacte, és d'on venen, no? Això és una classificació que hem fet nosaltres, Si la humanitat surt d'Àfrica, sembla ser que les llengües també venen de l'Àfrica i que hi ha la hipòtesi de que hi havia una sola llengua, no?, que també venia d'Àfrica en principi i que d'aquesta llengua única van evolucionar totes les llengües que es parlen al món avui en dia. Passa que, esclar, reconstruir això és, jo diria pràcticament que és impossible. Impossible perquè no hi ha enregistraments, no hi ha escrits, no hi ha res, i si no m'erro, i ara també parlo de memòria, em penso que fa uns 100.000 anys aproximadament es calcula que fa que la humanitat, que els homes i les dones parlen, i per tant 100.000 anys és molt de temps. Amb l'indoeuropeu ja costa una mica i és una llengua que es parlava fa 7 o 8.000 anys, que això no és res. Ja no t'explico si tiréssim ja 20, 30, 40.000 anys enrere trobar similituds entre llengües que segurament es podrien trobar. Llavors, tornant al somali, que ens despistem, quina és la família? És la família cuixítica, de les llengües cuixítiques. Bàsicament aquestes llengües són parlades a la Banya d'Àfrica, a Djibouti, Eritrea, Etiòpia i Somàlia, però també es parla una mica al Sudan, Egipte, Tanzània o Tanzania, que hauríem de dir, i a Kènia. És a dir, que és una llengua estesa, o bastant estesa, almenys per l'est d'Àfrica. Exacte, és una llengua estesa, i el tronc aquest de famílies, aquesta llengua, les cuixítiques, és bastant estesa. I, a part del somali, inclouria llengües com l'oromo, que té uns 25 milions de parlants, el beja, 3,2 milions de parlants, el sidamo, 3 milions de parlants, l'afar, 2 milions, o el mateix somali, amb 16 milions de parlants. Clar, és que de seguida t'enfiles, no? Perquè, per exemple, a Etiòpia, que són 100 milions i escaig d'habitants, doncs, clar, només que el parlin els oromos, una llengua, doncs ja són 25 milions. Clar, ja són gent, sí. Llavors, totes aquestes llengües, n'hi ha més, el que passa que aquestes són les que tenen més parlants, doncs en principi venen de les llengües cuixítiques, venen d'una sola llengua, que aquesta llengua va anar evolucionant, va anar canviant i va originar aquestes altres llengües, igual que el llatí, diguéssim, el procés, perquè ens entenguem, és el mateix, Llavors, evidentment, doncs, trobes paraules que són molt iguals, o són semblants, o trobes les arrels, etc. I hi ha alguna acadèmia que reguli? Doncs sí, hi ha una acadèmia... Quines paraules són correctes i quines no? Exacte, com que és una llengua que es parla en molts països, doncs hi ha una acadèmia que regula la llengua somali, que és l'Acadèmia Regional de la Llengua Somali, que rep el suport del govern de Somàlia, de Djibouti i d'Etiòpia, que segur que deuen tenir les seves martingales i les seves picabaralles, els de Somàlia amb els de Djibouti i els d'Etiòpia. Home, i tant, però si Somàlia, de fet, és un país que no existeix, està dividit en diversos territoris que es governen autònomament des de fa anys. Doncs imagina't. Però, com a mínim, sembla ser que des d'un punt de vista lingüístic l'acadèmia aquesta va fent la seva feina i no tenen tantes baralles. I el somali és una llengua que té les diverses variants i diversos dialectes, que una cosa es diu d'una manera en un lloc i una altra en un altre, I quines característiques què en podem dir una mica del somali? Doncs podem dir que és una llengua aglutinant. Que ja n'hem parlat, de llengües aglutinants. N'hem parlat, però recordem-ho. Què és una llengua aglutinant? És una llengua que va ajuntant paraules. Un xiclet. Exacte. Tens una paraula i n'hi vas posant allà dins, no?, per crear nous conceptes, noves paraules. I llavors això és el que fa que quan vas per l'autopista, per exemple, t'hagis d'aturar per poder llegir una sola paraula. Exacte. Sí, perquè el finlandès, per exemple, com el finlandès, exacte. El sami, també, llengües d'aquestes que van ajuntant allà dins i van posant i et fan unes paraules super que són frases. frases. Exacte.
El turc també és una llengua aglutinant, l'hongarès també és aglutinant, el japonès també, en certa manera, també és aglutinant, sobretot amb els verbs i els adjectius. Seria el contrari del xinès, per exemple. Exacte. Ara ho has dit, al contrari, per dir-ho així, de les llengües aglutinants, serien les llengües aïllants. Per exemple, el xinès és la més coneguda de totes, també tindríem el vietnamita. Vinga, més cosetes del somali. És una llengua, per exemple, que com el català i com moltes altres llengües, té gènere gramatical. Sí, té un masculí, té un femení, però té una característica especial també amb el gènere, fan una cosa amb el gènere, una cosa que es diu polaritat de gènere. I això què és? Què és? Doncs que quan canvien de gènere fan el plural. O sigui, per fer el plural no és com en català, que afegim el morfema, la S, el que representem amb una S escrita, poma, pomes, tenim plural. Doncs ells què fan? Doncs canvien de gènere el substantiu i al canviar-lo de gènere generen el plural. Diran, el cotxe serà singular, per exemple, i singular si diem, masculí. Exacte. I diem la cotxa i serà el plural. El gos, la gos. La gos és el plural de el gos. Llavors, en aquest cas del somali, el singular sempre és en masculí, d'acord? I per fer el plural, passen aquestes paraules que són masculines, les passen a femení. Per exemple, si diem el cotxe, nosaltres diem els cotxes, però ells, per dir el plural, dirien el cotxe, la cotxa. La cotxa. La cotxa. I seria plural. Va. Més coses del somali. Vinga, el somali, com gairebé totes les llengües del món, té manlleus. Clar, manlleus és que agafen paraules d'altres llengües. Per exemple, aproximadament un 20% del vocabulari els hi arriba de l'àrab. Això és molt important en les cultures dominants, no? Exacte. L'àrab allà ha influït molt, per començar, per veïnatge, perquè els tenen molt a prop. Després perquè els àrabs s'han expandit per comerç, etc, han viatjat molt i han anat per tot arreu, i per la cultura, l'escriptura, per l'islam. En allà són bàsicament musulmans, si no corregeix-me, i els ha entrat molt vocabulari a través de l'islam, però també històricament a través del comerç, moltes paraules del comerç. I també hi ha una curiositat, que tenen aproximadament unes 300 paraules que els venen de l'italià. De l'italià, bueno, esclar. Pensem que Itàlia va estar... Etiòpia i Eritrea, i per allà remenant... Bé, com a tot arreu. Alguns han conquerit i han dominat el món via religió, com els musulmans. I els altres amb la pasta italiana. I els altres amb la cuina. Que de fet és xinesa. Que de fet és xinesa, exacte. Marco Polo va portar. Bé, en qualsevol cas, tenen unes 300 paraules que venen de l'italià. I, per exemple, es veu que en somali és molt habitual saludar-se amb un ciao. Mira, veus? No aniríem tan perduts, no?, de sobte. Exacte. També s'ha de dir que les autoritats, en aquest cas l'Acadèmia Regional de la Llengua Somali, està fent també, com moltes acadèmies han fet, en l'islandès, en portuguès, etc, han fet com un esforç com de purificació, de genuïtzació de la llengua, fer-la més genuïna, i intentar ventilar italianismes, no? Home, jo no i també anglicismes. Algun milicià del Shabab dient xiao, no? Radicals islàmics acomiadant-se en italià. Sí, seria una mica estrany. Clar, després del salam aleikum, un xiao, no? I un copet a l'espatlla, no? Sí. En qualsevol cas, l'Acadèmia de la Llengua Somali han intentat treure italianismes, treure també anglicismes, perquè vulguis que no, l'anglès ara es cola per tot arreu, i fer servir l'equivalent en somali, no? De fet, oficialment, no fa gaire, han prohibit manlleus d'aquestes dues llengües. Què vol dir? Que quan parles, doncs depèn d'en qui parlis, has de vigilar què dius, perquè potser dius una paraula prohibida. Llavors, de fet, ciao, si és que no el tenen molt integrat, actualment està prohibit, perquè és un manlleu de l'italià. Tots aquests països islàmics i amb un fonamentalisme islàmic bastant arrelats, ja ho fan, això, de treure tot allò que representi Occident. Per exemple, a Iran està prohibit portar corbata. Sí, perquè és un símbol, o ells ho consideren un símbol d'Occident. Inclús d'anar rasurat al zero. Sempre porten una mica de barba, i tot això són senyals de rebuig cap al que representa Occident. Sí. No sé si els somalis van ben afaitats o no. No me'ls imagino ben afaitats. Aquest aspecte social no ho sé. He vingut més a intentar parlar de la llengua somali avui, que no ens en sortim gaire. Perdona, ja veig que t'indueixo a anar-te'n per camins que no toquen avui. No, tot és bo, tot és informació, i al final tot és cultura. Vinga, com s'escriu el somali? Perquè som una acadèmia, s'escriu, i amb 16 milions de persones, doncs és una llengua que s'escriu i s'escriu molt. De dreta a esquerra, com l'àrab? Depèn, perquè per temes religiosos i tradicionalment fan servir l'alifat, que l'alifat és l'alfabet, per entendre'ns, àrab, i per tant s'escriu de dreta a esquerra, però modernament s'escriu amb l'alfabet llatí, per coses burocràtiques, no sé si els senyals, jo és que no he estat mai, els senyals de carretera, el que sigui, es fa servir normalment l'alfabet llatí. Per tant, de fet, has de saber una mica tots dos alfabets, l'alifat i el llatí.
l'alifat per temes religiosos, si vols anar a resar, suposo, a la mesquita, doncs hauràs de llegir els textos en alifat, i a més, també, com que l'Alcorà bàsicament també es transmet en àrab, Bàsicament. doncs hauràs de saber també l'àrab una mica, Bàsicament. i per tant l'alfabet ja et serveix, però en qualsevol cas es fa servir l'alfabet llatí. Per tant, llegir en somali, el que és llegir, nosaltres no tindrem problema per llegir un cartell. Una altra cosa és entendre què hi posa en aquell cartell, però llegir-lo podem llegir, cosa que a Sempre vegades... pots portar un traductor de... Sí, pots portar un traductor, però en qualsevol cas, si busques el nom d'un carrer, no ho sé, o d'una ciutat, doncs... Vés a saber si tenen noms als carrers, vés a saber... També es va trobar, va haver-hi un senyor que entre l'any 1920 i 1922, aquest senyor es deia Osman Yusuf Kenadit, que es va inventar una escriptura que es deia Osmanya, que bàsicament és un sistema de transcripció de l'alifat, l'alfabet àrab. Ell va agafar l'alfabet àrab i el va com adaptar als sons del somalí. Pensem que l'àrab i el somalí són dues llengües totalment diferents, que l'alifat és un alfabet pensat per escriure en àrab. A més, hem de tenir en compte que l'àrab només té 3 vocals i que, a més, quan escriuen no les escriuen aquestes vocals, sí? Bé, l'Alcorà sí, que posen les vocals, perquè no quedi dubte del que diu el text i no hi hagi interpretacions, I malgrat tot n'hi ha. I malgrat tot n'hi ha. Però aquest senyor, l'Osman Yusuf Kenadit, va adaptar l'alifat al somali, i va crear l'escriptura Osmanya. Va ser una adaptació. Pensem que el somali és una llengua amb més vocals que l'àrab, amb més sons, sons diferents, doncs ho va adaptar. El que passa que va tenir un èxit relatiu i, de fet, va ser que l'any 1972, això va ser als anys 20, doncs l'any 72, uns 50 anys va durar això aproximadament, sí, doncs van adoptar definitivament l'alfabet llatí. Esperem que no el prohibeixin, David. Esperem que no el prohibeixin. L'alfabet llatí, no? Bé, esclar, posats a prohibir coses, clar, l'alfabet llatí ve d'on ve. David Valls, moltes gràcies. Moltes gràcies per aquesta nova aportació lingüística. Vinga. Fins aviat. Vinga, fins aviat. Els viatgers de la Gran Anaconda a Catalunya Ràdio.